l'escola vam celebrar la castanyada d'una manera molt especial. Els alumnes de sisè van tenir una activitat esgarrifosa. Vam passar pel túnel de terror que va organitzar la Plataforma d'Educació Social. Vam passar una mica de por, però s'ho vam passar genial. Per culpa del mal temps i de la pluja, els d'infantil i els de primer i els de segon no van poder fer el ball de la tardor. I els de primer i els de segon no van poder anar als dies d'excursió. Per sort, el dijous al matí van recuperar les danses i van venir les castanyeres. Volem donar les gràcies a l'AFA per fer-ho possible. Al llarg del matí vam fer una gincama, els de tercer i quart de primària. Es diu Castaway i va ser molt divertida. I per acabar la tarda, els alumnes i les alumnes de segon i tercer, al cicle de primària, van fer un tastet de tardor. Va ser una tarda plena de creativitat, on van gaudir de les qualitats artístiques de tots els companys. Ens va encantar.